Perquè nosaltres no hem nascut del no-res, perquè som els fruits de les victòries i les derrotes d'aquesta terra, dels països catalans, perquè som els hereus de les seues lluites al llarg dels anys i dels segles, perquè nosaltres ens reflexem en les resistències remenses de la Catalunya vella contra els abusos dels poderosos, en els Peris, els Colom i la resta de germanats, valencians i mallorquins, que trencament d'alba del segle XVI s'alçaren per demanar més llibertats i respecte front a l'ombra amenaçadora dels poders senyorials. Perquè ens identifiquem, també, amb el poble morisc que durant segles mantingué una heroica resistència cultural i social contra una dominació injusta, una fermesa que s'allargà fins a l'expulsió de les seues cases i terres el 1609. Perquè continuem sent les falses segadores que el 1640 posaren en entredit la dominació hispànica sobre les nostres comarques, perquè nosaltres també som la República Catalana de Pau Clarís. Perquè no ens resignem al fet que 3 segles i mig després, la Catalunya Nord, part irrenunciable de la nostra nació, continua segregada i venuda a l'estat francès pel vergonyós tractat dels Pirineus. Perquè som els angelets de la terra, que hagueren d'afrontar la repressió del centralisme borbònic, un camí al qual s'incorporarien la resta de comarques dels països catalans només 5 dècades més tard. Nosaltres som els hereus directes dels Miquelets i Maulets que fa 300 anys, als camps, viles i ciutats, tornaren a alçar, una vegada més, les seues eines de treball per demanar justícia social i respecte cap a la terra. Perquè nosaltres, com ells, també reviscolem dels camps d'Almansa, de les cendres de Vila-real, Xàtiva, Lleida i Terrassa. I perquè continuem defensant, com ells, els murs de Barcelona d'ocupants i invasors. Perquè junt a aquells derrotats iniciàrem el nou trànsit de la resistència als sectats de nova planta, el genocidi nacional, les persecucions socials i la repressió cultural. I anys més tard, mentre s'anava teixint la malla capitalista per tot el país i es posaven els fonaments polítics de la nova nació espanyola, nosaltres continuem el treball d'aquells que forjaren el nou moviment obrer. Som els continuadors dels primers ludistes del Coi i Camprodon, dels velluters de València, de les bullangues de Barcelona, dels revolucionaris de 1848 o d'aquells que organitzaren i secundaren la primera vaga general massiva al nostre país el 1855. I també recuperam l'esperit revolucionari i obrerista, que tingué els seus fruits en l'intent de proclamació de l'estat català al Principat i Mallorca. I a l'èxit, encara que efímer, dels cantons internacionalistes i obrers de Castelló, València i Alacant, i a la revolució del petroli del Coi. No oblidam, tampoc, la primera celebració, amb vagues i manifestacions per tota la nostra geografia, del 1 de maig al 1890, una flama que contribuïm cada any a no deixar que s'apagui. Continuem l'activisme organitzat que el 1909 alçà les barricades a Barcelona contra la guerra colonial, perquè som Ferrer i Guàrdia i la resta de represaliats afusellats. Nosaltres som part de l'esperit de les lluites socials de 1917 i de la mítica vaga de la canadenca de 1919. Som hereus de les primeres organitzacions polítiques que, com el Bloc Obrer i Camperol, conjugaren el projecte socialista amb la reivindicació de les llibertats nacionals. Som l'esperança nascuda el 1936 que va replegar els fruits llaurats en molts anys d'opressions. El clam de rebel·lia que cristal·litzà al llarg de 3 anys en una de les aventures socials més magnífiques com mai s'hagin vist i que deixà una cicatriu profunda en la memòria col·lectiva del nostre poble. I perquè, quan la nit feixista caigué sobre el país, quan semblava tot perdut, encara hi hagué qui no desistí de continuar la lluita, malgrat els afusellaments i les represàlies, quan la fundació del Front Nacional de Catalunya va evidenciar que el fil històric de la lluita no s'havia trencat, que encara hi havia esperances. Una torxa que continua ben viva amb el naixement del Partit Socialista d'Alliberament Nacional, la primera vegada que totes les expressions històriques de lluita social i nacional convergien, per fi i de manera clara, en un únic projecte polític netament independentista. I podem dir que així vam néixer i començàrem a caminar. I cresquérem arreu dels països catalans i així també contribuírem a construir la nació. Implicant-nos i impulsant totes les lluites també ens arrelàrem a la terra, demanant la llibertat i l'amnistia als presos polítics. Defensant el dret a l'autodeterminació i cridant ben fort que el nostre poble era només un. Que volíem la reunificació de la nació completa, de Salses a Guardamar i de Fraga a Maó. I que aquesta només podia ser l'expressió de les classes populars, de la classe obrera, de les persones treballadores. Per això, quan ens arribaren els cants de sirena de la falsa transició, nosaltres vàrem ser dels que no ens plegàrem i ho pagàrem car, perquè sabíem que els opressors eren els mateixos contra els que portàvem segles lluitant i perquè encara que s'intentaren encobrir i s'ungiren d'una aura democràtica,
Ells eren els de sempre, a nosaltres no ens enganyaven. És per això que els denunciarem a ells, a la seva farsa constitucional i als seus estatuts de cartropedra, i a les seues reformes econòmiques, les de sempre, les que beneficien a una minoria a costa del suor de la majoria. I encara que no ens perdonaren aquesta oposició, malgrat que ens situaren al seu punt de mira, resistirem les operacions de desmembrament orquestades des dels governs de Madrid. I als anys 80 continuarem avançant, consolidant-nos i creixent, i estenent la xarxa transformadora del nostre projecte arreu del país, multiplicant-nos nosaltres i les nostres accions, i sent cada vegada més presents per tots els països catalans. I aquesta fortalesa és la que va permetre que aguantàrem les criminalitzacions i les ràtzies judicials i policials de començaments dels 90. No debades, nosaltres constituïem una amenaça per als seus interessos, i com a amenaça havíem de desaparèixer. Però malgrat la duresa de la repressió i de les tortures, malgrat les caigudes i les errades, fruit de les nostres febleses, nosaltres comptàvem amb l'arma més poderosa, la raó. I és, gràcies a aquesta raó, que des de meitat dels anys 90 no han deixat de sorgir fornades de militants independentistes que han treballat per reconstruir l'esquerra independentista. Amb el renaixement de la lluita al carrer, que va evidenciar que les contradiccions continuaven existint, que calia fer-les front i que la lluita i la mobilització havia de ser el primer catalitzador del nostre moviment. Amb el moviment juvenil i estudiantil, gràcies al qual s'han incorporat noves generacions de militants a la lluita. Perquè no hem abandonat les nostres demandes de justícia social per tots aquells que viuen i treballen als països catalans. Perquè sabem que la primera pedra en la defensa dels nostres drets laborals és l'autoorganització obrera i la construcció de les nostres pròpies eines de lluita. Amb nous instruments per fer front a la repressió, perquè som conscients que allà on critiquem, denunciem i ens impliquem en la lluita, la repressió també hi serà. I també per afrontar la lluita institucional, perquè és evident que cada vegada som més i arribam més lluny, i perquè la transformació del poder s'ha de fer amb tots els mitjans al nostre abast. Perquè el creixement ens ha demanat fer passos ferms i avançar cap a un únic camí, el de la construcció de la unitat popular i que no podem concebre fora de l'esperit de la coordinació i de la confluència. Esperit unitari que els últims anys s'ha expressat en la cada vegada major presència a les nostres diades, en les campanyes contra la reforma dels estatuts i pel dret a l'autodeterminació, que s'ha materialitzat en campanyes com la dels 300 anys d'ocupació, 300 anys de resistència, i que actualment es concreta en la Coordinadora Nacional de l'Esquerra Independentista. I mentre creixem, mai no hem d'oblidar tot el pes de la història que carregam a les nostres esquenes. I hem de tenir clar que el nostre destí i el nostre objectiu no és un altre que el de ser continuadors de la lluita, l'element transformador que sempre des de l'oposició als poderosos construïsca una nova societat més lliure i més justa. perquè nosaltres som Països Catalans.